tifosi menys amargat i l'aloncista més sensat amb els peus a terra us presenten Escalfa Rodes, el podcast del gran circ del motor en català. Bon dia, bona tarda o bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Biel Martínez i això és Escalfa Rodes, el podcast de Fórmula 1 en català. La setmana passada no hi va haver gran premi de manera forçada i entre l'extensió d'aquest últim gran premi i que anem liats una mica, sí. Exàmens, curro... de tot una mica. No van penjar la prèvia ni el post de Miami perquè sí, si no us en recordeu, es va córrer a Miami. Va ser una mica toston, però bueno. Per tant, el que farem avui és repenjar el post de Miami i per tant hi veureu alguna referència a Imola. Però bueno, canviarem Imola per Mònaco. I ja està. Perquè també hi haurà pluja segurament a Mònaco, té tota la pinta. Esperem que no s'inundi. Esperem que no hi hagi cap tsunami. Per tant, el que veurem avui seran les notícies d'última hora, que hi ha algunes d'importants. Cosites interessants. Té a veure amb la teva samarreta. I farem també la prèvia de Mònaco. Poc més, així que tanoques, arrenqueu motors i prepareu-vos per escalfar les rodes. Bé, doncs, ja estem al post. Ja s'ha acabat la carrera? Sí. Madre mia. s'ha acabat. 2 setmanes ja pots despertar. Guai. Anem rapidets. No hi va haver una puta bandera groga. Ningú es va tocar, ni va aquest color que porto aquí no va sortir en pantalla. En cap moment. És a dir, va ser una cosa que estàvem veient la carrera junts, a sobre vam quedar. Hi havia 3 carreres diferents. Hi havia la carrera dels Red Bulls, la carrera de la resta i llavors la carrera de Sargent i de Vries. Però és que com portàvem mitja carrera i et vaig dir què està passant? No ha sortit cap bandera groga, no? Hi ha hagut res interessant. Res, absolutament res. Una cosa, bueno, l'únic interessant va ser veure quan tardava Verstappen en arribar a primera posició. És a dir, fora del top 10, l'únic que destacaria és Lance Stroll, que va quedar 12è, que igualment va recuperar posicions, però... i amb lo difícil que era avançar, és a dir, si no tenies un avió com tenia Red Bull, era difícil avançar. Havia sortit, em sembla que era 18è, perquè l'equip la va cagar. Les coses com són, a la Q1 no van posar un segon pneumàtic nou, van posar un fet servir ja, i va haver molta millora de pista i es va quedar pillat. Alonso quasi li passa el mateix perquè estava, em sembla que col·locat 5è abans de l'última intentona de cada cotxe i va acabar 12è a la Q. Va anar justíssim. Però bueno, fora d'això, Yuki Tsunoda un altre cop 11è, és a dir, aquest home ha acabat totes les carreres 11è o 10è. Bueno, gràcies. És a dir, ben fet, comparat amb De Vries, que va quedar 18è a 1 minut i mig de l'altre. No és últim. És veritat que estan Piastri i el Sargent, és que madre mia. Bueno. Tots els que els venien com a pilotos, no sé què, ganadores mundial, bueno, clar, vale, que van amb una carraca, que també va pedals, però... Dur. Sí. Bueno, jo tots aquests els passaria d'ells, perquè tampoc sorprenen. El que comença a sorprendre és Kevin Magnussen, un puntet, cap a casa. És que va adelantar-lo 5 cops, va adelantar Magnussen 5 cops a Leclerc, no? 4 o 5. El va ficar bastant, el va posar bastant en evidència. Va ser bastant greu, lo de Leclerc, que tot el fin. Li costava un munt avançar-lo i un cop l'havia avançat, a la pròxima curva, Kevin Magnussen tornava a avançar Leclerc. Però bueno, després de davant tenim els dos Alpine, puntuant els dos. Primer, novè Esteban Ocon i després Pierre Gasly. Ara això ja són els equips... És a dir, és realment on els hi toca estar. Sí. Perquè McLaren està molt malament, Alfa Romeo depèn del circuit, Williams i Alfa Tauri també depèn del circuit. Aquest any diguéssim que el lloc de quart equip entre cometes... Cinquè perquè ara està Aston Martin, però ja sí que el tenen més establert, igual que hi havia lluites amb els de McLaren, aquest any sembla que s'ha Aquest any van bastant bé. Haurien de quedar bastant... malament els pròxims, sí. Sí, és a dir, tenim Red Bull primer, òbviament, amb més punts que tota la resta d'equips, és a dir, Red Bull són 224 punts, la resta d'equips... No, menys Alpine, menys Aston. Això sí que vaig veure la suma. Menys Aston. Menys Aston, la resta d'equips sumen 214, crec, o 219. 19, vale. 219.
És a dir, és el que havia vist. No sabia que era sense Sí, Aston. jo això m'ho vaig mirar, vaig dir, hòstia, no, però Aston porten bastant, sí. Però és greu, és a dir... Hombre, no van empatats a punts, hombre, clar, Red Bull 224, Aston, que són segons, 102. Alonso, 75. Llavors... Espera't, que McLaren està per davant del putíssim. Perquè van 14-14. Empatats. Mare de Déu. Aviam. Hombre, hi ha hagut molts DNFs d'Alpine. McLaren van puntuar molt una carrera i Alpine no va durar és a dir, van quedar com 5è i 6è o alguna cosa així. Això són els 14 punts, Sí. És a dir... Fins aquí han arribat. Si tot segueix com hauria d'anar normal, Alpine els hauria de passar, tranquil·lament. Però és greu. És el que hi ha, sí. Bueno, seguim. Següent, ojo aquí. Charles Leclerc. Leclerc va acabar setè, no sé com. Bueno, clar, perquè Magnussen va baixar. Realment la lluita va ser Magnussen pel 8è puesto, setè no era. Leclerc va sortir setè ja. Perquè a la Q3 la va cagar amb la primera volta i a la segona es va estampar. Ben fet, mola. Que això va fer que És que com estava la Verstappen la va cagar també la primera volta, estava en 9è i quan estava fent el segon intent bandera vermella. Va quedar 9è. Del chill. Qui també la va cagar a Q2, que no va passar, va ser Hamilton, que aquest sí que va remuntar bé. Sí. Sembla que el cotxe funcioni millor en carrera Comença a funcionar, que en classificació. L'únic que ell ha dit que no està còmode amb aquest cotxe, no pels pontons, no per... Per la potència, per la poca potència, no? No. És perquè ell sent que està molt tirat endavant. I això és cert, Si poses tots els cotxes un al costat de l'altre, el seient està molt endavant i està quasi tocant les rodes del davant. I això fa que sigui molt àgil de volant el Mercedes. Sí. I al Hamilton no li agrada aquest estil de conducció. I el Hamilton és bastant especialet i si no té el cotxe a punt com a ell li agrada, no rendeix tan bé. A veure si aquest fin de li porten així. Hauran dit, ui, anem a fer això no crec que ho canviïn. La barra de direcció 20 centímetres més llarga perquè Hamilton pugui estar li agrada. Però no és per la barra de direcció, és pel pes, perquè també per el pes... el balanç i tot, no? Clar. Això no ho poden canviar aquest any. Això és impossible que ho puguin canviar aquest any, perquè seria canviar el xassis directament. L'escoltarem 15 carreres més que queden, plouran una miqueta sobre això i ja està, i que no l'han escoltat a l'equip, com diu. Però bueno, igualment va aconseguir remuntar, per tant, molt bé. Fet. Bones posicions aquí, igual que Sainz, que va ser la cara de la moneda, la dolenta, va ser Leclerc i la bona Sainz, que després de veure el que va passar a Azerbaiyán, que es va fer una mica de caca, aquest fin de va dir, bueno, anem a tirar pelante una mica i anem a fer-ho bé. Va tenir la penalització, no? Sí. Però per passar-se de 82 velocitat és l'únic que va passar en tot el Gran Premi així fora de lo normal, que va ser Carlos Sainz estava intentant fer, em sembla que era un undercut a Alonso i es va passar de frenada. Estava el tio aprofitant molt ràpid abans d'arribar a la ratlla de detecció del pit lane. Ell va passar i va fer un bloqueig allà i bueno, el va pillar, li va fer la foto i col radar a 82 per hora i van dir multa, pum, més 5 segons. 5 segons. Bueno, això va fer que quedés per... no, Russell ja li portava uns quants. Russell va passar, és a dir, ja la penalització no va afectar perquè Hamilton estava suficientment lluny. Sí, 8 o 9. L'altre també estava per 8 o 9. Bueno, això són 8 o 9 tenint en compte la penalització. Vale. Estava a uns 15 segons. Llavors tens molta estona, sí. Bueno, Russell, quart, bona carrera. Molt bé, Russell. Sí, va avançar també algun cotxe. I després el top 3. El top 3, el de sempre. El clàssic. Verstappen, Pérez i Alonso. Bueno, el nano cultivant podis. Sí. No està mal. Sí. No, ben fet. Molaria que este és l'eslaó del podi, però si està en un, mira, ens alegrem. Ojo les carreres que venen. És que això és... Ui. Madre mia. Doncs comencem amb les notícies. Vale. Comencem parlant del Gran Premi de Mònaco. Novetat. Primera vegada en tota la història que... el Club d'Automòbil Mònaco no s'encarrega. I que només una entitat farà la retransmissió a totes les carreres, que serà la FOM. Hòstia. Això és molt bèstia, perquè abans el Gran Premi de Catalunya el feia TV3, el Gran Premi d'Anglaterra el feia, doncs, imagino que seria a la BBC. No, però aquest any el faran oberta a Telecinco, sí, no? Però la retransmissió, com que era Catalunya, la retransmissió la feia TV3, posava les càmeres TV3 i sí.
Hosti. Sí, anava així. Però I llavors enviaven la senyal a tota la resta de cadenes. Però ara serà al revés, no? La FOM farà la FOM, enviar... quan va entrar la FOM, va començar a fer totes les carreres, però n'hi havia algunes de puntuals, com per exemple Mònaco, que fins l'any passat l'ha fet sempre l'Automòbil Club de Mònaco. És que imagina't. És simplement passen coses. I et trobes amb errors com... Lo de l'any passat, que ho miràvem abans... El 2021. L'any abans, de lluita de 3 cotxes, imagina't, a Mònaco. Sortint Vettel en paral·lel de boxes amb Gasly, un Alfa Tauri contra un Aston. Per darrere el Mercedes de Hamilton, sí. I de cop, epa, què li ha passat a Stroll? Repetició, Stroll es xoca contra un muro, Dios! Rosa el mur i se'n va una mica llarg. És a dir, no li va passar absolutament res. Va poder seguir tan tranquil. I salta el Kerb i ja està. Va ser una mica tullits. Sí. I sempre hi ha hagut errors d'aquests. Bueno, cosites. Sempre s'ha queixat una mica la gent en general de la retransmissió de Mònaco. Aviam, és a dir, jo crec que es notarà una mica la diferència, que no hi haurà tants errors, segurament. La cosa és que tampoc es notarà en excés, és a dir, el circuit és el que és, els cotxes són els que són. Sí. És a dir, l'any passat em sembla que hi va haver com 12 o 13 avançaments, com a molt, i se'n van ensenyar 2 a càmera. Puta, que ofertón. És a dir, jo crec que aquest any, com que és un circuit on hi ha pocs avançaments, els veus a venir quan hi haurà un avançament, perquè és a dir, la lluita és molt bèstia i veus que el cotxe darrere té molt més ritme. Per tant, jo crec que el realitzador de la s'enteraran una mica abans, sap veure aquestes coses perquè té molta més experiència, per tant... A veure si se'n veuen més. Sí. Tot i que, he de dir, això de Mònaco, que ara hi ha una foto aquí que estem mirant, si fos pla i no hi haguessin aquests edificis d'aquí una mica pijo, semblaria Benidorm, tio. La gent en sèrio paga 3 milions per un apartament aquí? Sí, a mi em sembla molt cutre. És que, tio... Els apartaments em semblen el típic apartament de primera línia de costa, platja, de Blanes. De Blanes o de Calafell, jo què sé, qualsevol puesto que et trobis amb el balconcillo. En fiques la teva taula i la teva sisi perquè sequi la roba. I ja està. L'únic que tens vistes al circuit de Mònaco. I a barcos de milions i milions d'euros, però bueno. Cosites. També et vaig passar un vídeo d'una possible adaptació del circuit de Mònaco, que estaria molt guapo, que és després de la curva del hairpin de l'Oeps, que ve com la baixadeta cap al túnel directe, allargar-ho, no? Allà, en comptes de girar cap al túnel, allargar i fer un altre 180, arribar fins a una mena de rotonda que hi ha molt més lluny, i llavors això et dona recta, et dona molta més velocitat punta pel túnel, i abans fins i tot pots aprofitar per posar una mica de DRS, que estaria guai. Molaria. Una cosa interessant per aquest Gran Premi també seria que sortís Whiplash per aquí i que partís algun cotxe per la meitat. Com passa a la pel·li d'Iron Man, seria bastant divertit. Però no crec. No. Només passa a les pel·lis, aquestes coses. Bueno, aquest cap de setmana ja ho direm a la prèvia, però... a Verstappen per Horner. com el meme que et vaig passar, l'objectiu més assolit per Christian Horner, no classificat, era... De fet, el busco en un segon, perquè és de l'últim que t'he passat. Aquí et tenim. Hòstia puta, sí que parlem, me cago en Déu. Aquí. Christian Horner, Greatest Motorsport Achievement. Fail to qualify. És clar, que això que era per un indi, com lo de... No en tinc ni idea. Perquè clar, com lo de... Això d'Indianàpolis, no? Anys 90. No, però és que abans era molt més freqüent que hi haguessin cotxes ronyosos i que no eren... És a dir, ara mateix a la Fórmula 1 hi ha un temps mínim per classificar. Si no fas aquell temps, no corres la carrera. Jo no sabia això. L'únic que els cotxes van tan absolutament ràpids que és irrisori el temps aquest. És a dir, per exemple, a Mònaco poder... És un minut 50 segons. És que més i tot et diria, potser són 2 minuts 40 o alguna cosa així, saps? És una borrada. Que abans hi havia molts pilots de merda i molts cotxes de merda. Hombre. I llavors no entraven. Clar, jo pensava que era més algo com allò, hi ha tants cotxes que diuen només els primers 34 passen. No. És que no has fet el temps suficient per classificar. Pues que grande Horner, vaya conductor de merda, tio. És molt pitjor encara, així. Sí. Gestiona equips molt bé, conduir ja no tant.
Una altra notícia. Una altra. Bueno, això és una notícia, una cosa que ha comentat... Opinió de Verstappen. Verstappen ha dit que es podria córrer al circuit Road d'Amèrica, que això suposaria una quarta carrera als Estats Units. Aviam. El circuit està guapíssim, És això, és un circuit que, si el comparem amb els circuits que hi ha ara mateix, com Las Vegas o Miami, perquè clar, el de Texas està bastant guapo. El de Texas mola bastant. Però els altres dos, jo que sé, em canvies Miami per aquest i tothom ho celebraria. Sí, perquè a sobre és circuit històric, és circuit a l'estil antic, murs molt propers, escapatòries de grava i de gespa. Llavors no veuríem a Pérez. Si no és urbà no es veuria a Pérez. Però bueno, un sacrifici que estem disposats a fer, sí, no? Completament. És a dir, si hem de tenir més carreres a Estats Units, jo preferiria circuits com aquest. Sí. També comenta Laguna Seca o Virgínia, que tots són circuitassos. Laguna Seca és molt curt, però jo crec, per exemple. Bueno. Road America a mi em semblaria un circuit. Podem posar una foto del traçado del circuit, no? Sí, la puc posar per aquí sobre, o fins i tot em busco... A l'Assetto Corsa diria que no hi és, sí, però em busco algun mod o algun puesto on el tingui i se li fa una volteta. Però és que, clar, el circuit de Las Vegas també s'ha de veure encara com corren, però és que quan el veus ja dius, això pinta molt que Red Bull doblarà el quart classificat, saps? I dius, no cunde, tio. Mínim. Bueno, clar, no sé que el rendiment dels cotxes baixi molt, perquè és la penúltima o antepenúltima carrera de la temporada, llavors poden haver passat cosites entremig, i en comptes de duplicar-lo, de doblar un altre cop, el Red Bull pot ser que sigui l'Aston Martin, i si fos Alonso, jo estic disposat a veure l'any que sigui, em dóna igual. Un toston de carrera mentre guanya Alonso. Mentre sigui el nano, sí. Parlem d'altres circuits. Una altra cosa, sí, un altre tema de circuits que molaria veure. Valtteri Bottas, sí, a l'amigo. Busca la manera d'ajudar al projecte del Kimi, suposo que es llegeix així, és Kaimi, no sé, algo raro. Kaimi, no sé. KYMI Ring. És un circuit de Finlàndia i el que comenta Valtteri Bottas és que és una llàstima perquè des del 1982 no s'hi corre, no? No hi ha una carrera en circuit allà. L'únic que s'hi fan són ral·lis. Estan fumadíssims els finlandesos, és a dir, ells o... Però fan ral·lis a dintre del circuit? No, el ral·li de Finlàndia. Sí. De fet, el circuit aquest és nou, d'abans del Covid, però entre el Covid i problemes financers que s'entén que també venen donats la MotoGP, que venen donats pel Covid, doncs han acabat per portar l'empresa o qui sigui que ho estava fent a la bancarrota. I el que està fent Valtteri Bottas és buscar la forma d'ajudar perquè aquest circuit segueixi endavant. Que el patrocini ell, no? Hombre, la marca de... amb el seu whisky o ginebra o... Crec que era ginebra. Que pagui els milions ell per ficar-lo al calendari, està buscant la forma perquè el circuit tiri endavant i diuen que s'hi pugui arribar a córrer MotoGP o fins i tot Fórmula 1. Havent vist abans les coses, també era un circuit una mica que li falta, aviam... Clar que sempre ve la Fórmula 1 i et fica les grades i tot, aquestes coses. Sí, no, clar, i a part, era en el simulador d'Alpine. També, és veritat. És a dir, es veia amb gràfics... No, però el d'abans, el de les motos que donaven voltes... Sí, el de les motos, sí. Es veia que estava envoltat de bosc. Em sembla que és com el circuit de... aquest nou també que han fet a Hongria. Que no tenen grades i encara estan molt a nivell beta, no? Deixa'm buscar com es deia. Una pre-alfa. No, està acabat ja, Aviam si em surt. El Balaton. Ho he llegit abans. Té una capacitat per 10.000 espectadors en plan grades fixes. Sí. És a dir, seria com per exemple el circuit, que és la zona de l'estadi, de les últimes curves, i la grada principal i alguna grada més suelta que hi ha por ahí. Sí. Més les que afegir. Però el de més és pelús. Doncs en aquest circuit serien 10.000 grades, és a dir, 10.000 seients fixes en grades, i llavors la Fórmula 1 n'afegeix, en cas de que hi haguessin d'entrar, fins a 120.000. Joder, però 120.000 són molts. Però si el circuit de Catalunya hi caben com 100.000, no? I allò està tot ple de grades. Sí, clar, però són grades també provisionals. Joder. Sí. De fet, em sembla que la que anem nosaltres és mitjanament provisional. Quina curva estem? Hòstia puta. Aviam, és... Entre curva 4 i 5. Què va?
estem a l'estadi nosaltres, tio. Estem després de la recta. És a dir, és curva 10, 11, estem a la curva 11 ara. Me sirve. Jo pensava que estàvem allà on estava l'any passat. No, allà és la grada del Pin. Del Pierre Gasly. Llavors no. Però tindran sombra, putos francesos, no? Bueno, això que tindran sombra... Jo hi vaig anar allà, en aquella mateixa grada, quan Carlos Sainz estava a McLaren, el 2019, i anaven també el 2020, però jaja. No hi va muntar el parasol. O sigui, no el munten sempre. No sé en què es basen per muntar-lo o no, però hi ha anys que sí que el tenen i hi ha anys que no. No sé, molt raro. Les entrades més cares són les de Verstappen, no? Pues les ficaran a Verstappen. No, però Verstappen està sold out ja, perquè Verstappen sí que ven. El que passa és que Alpine encara no ha venut totes les entrades. I estan posant en descompte del 10% perquè la gent els hi compri. Coses de ficar entrades a 400 euros. Coses de ficar entrades gavatxos a circuit de Catalunya. Català, sí. En fi, que apoyem donem suport complet a Valtteri Bottas. Tot el que faci aquest home a mi m'agrada. És un grande. El millor que va poder fer, bueno, aviam, entre cometes, deixar Mercedes. Completament. Saps qui deixa Mercedes també? Com tallasso coses. Com l'ha dit, madre mia. Aston Martin han anunciat que 2026 uniran forces amb Honda i deixaran de comprar motors a Mercedes. Això pot ser bona notícia, perquè clar... És bona notícia. Red Bull va portar motors Honda molt temps, no? És molt bona notícia, és a dir, hi ha la por aquesta que sigui com McLaren Honda 2015, què passa? Que Honda en aquell moment portava 6 anys fora de la Fórmula 1. El últim any va ser el 2009. Bueno, és a dir, el 2008. El del Crashgate. 2009 ja va ser... Sí. 2009 ja era Brown GP. Honda ja no hi era. Va estar 6 anys sense estar dins de la competició. Va entrar un any tard al nou sistema de motors, el nou reglament. Anava tot a contrapeu. A sobre et van vendre McLaren Honda com els 90, guanyarem tot... I de cop el motor era GP2 engine. Què passa? Que Aston Martin ara és un equipàs. McLaren en aquella època estaven a la baixa ja. Els últims anys en Mercedes anaven caient. Mira els pobres ara. Honda, ara mateix, és el motor més potent i el més fiable. Encara no s'ha trencat cap motor Honda. Han rebentat motors Ferrari, òbviament, han rebentat motors Renault, òbviament, i han rebentat algun motor Mercedes, que, bueno, és el motorista que més equips té. Llavors, normal que et falli algun, però en proporció han fallat pocs Mercedes. Han fallat poc. Sí. Han estat casos comptats. La cosa és això, que serà Aston Martin Honda amb exclusivitat. És a dir, serà l'equip oficial de Honda. Hosti. Com si diguéssim. És a dir, en principi no haurien de tenir un altre equip, que si el tenen serà com el relegat a... Sí, durem els motors, com és Aston Martin ara de Mercedes, no? Que en teoria els donaven els motors dolents. Amb una diferència. Ara el reglament no permet que s'evolucionin els motors. Simplement es permet que els evolucionis perquè siguin més fiables, però no els hi pots aconseguir potència. A partir del 2026 això es treu. És a dir, si Aston Martin seguís amb Mercedes provaria les noves especificacions de motors. Amb Mercedes, sí. I tu et quedaries amb el cotxe que té... Amb el ronyós. I aniries tirant amb allò. El cotxe que va amb el TLL que li falta un pistó. Clar, efectivament. Doncs, què passa? Que ara mateix és el que li passa a Latifi cada dia. Bàsicament. Honda farà motor nou? Doncs motor nou per Aston Martin. Aquí la pregunta està en... Veurem a Alonso en aquell moment. Tindrà 45 anys, Depèn de com li vagi aquests anys, jo crec. He llegit declaracions seves de que cada cop li interessa més. Si segueix mantenint el bon ritme, jo crec que el podem veure. Jo crec que sí. És a dir, la qüestió serà a partir del 2024, que és quan se li acaba el contracte. Que és a dir, a partir de mitjans del 2024 ha de prendre la decisió. Aviam. Si veu que Aston Martin segueix amb el mateix nivell que està tenint ara,
jo crec que renovarà, perquè voldrà provar, és a dir, serà l'última oportunitat. A veure, sí. Perquè, és això, canvien completament els motors. Això què fa? Que canvi completament l'estructura del cotxe, perquè motor completament diferent, l'hauràs de col·locar de forma diferent, per tant, cap al motor canviarà completament. És que es vol canviar, serà molt més bèstia que fins i tot el nou reglament que es va haver el 2014, que es va passar a motors híbrids i tot, que va ser una revolució. S'està parlant de cotxes 4x4 amb les rodes de davant que siguin motrius també. Hosti, estaria guapo això. Llavors això farà que arrenqui, que tingui molta més acceleració, no? Però clar, és una puta locura. De 0 a 100 en 30 mil·lisegundes. És a dir, això és una puta locura, perquè com passes la transmissió davant... Ja. Això serà un problema, perquè potser encara llavors et queden cotxes així totxos encara més grans. No, perquè volen que siguin més petits i pesin menys. És un dels objectius. M'agrada. Comença bé això, llavors. Per què et penses que hi ha tanta gent interessada? Si s'ha de perdre el del 4x4 aquest, mira, no passa res. Però si em tornen a fer un cotxe més petit que pugui adelantar gent, ja és més divertit. La cosa és que, perquè sigui 4x4 no cal que sigui la potència del motor de combustió. Pot ser el motor híbrid. És a dir, podrien tenir, com els patinets elèctrics, motor cada roda davant. I ser cotxes de 3 motors. Un de combustió, jo no el ficaria. Un de combustió a darrere i 2 motors a cada roda. Una a cada roda del davant. Però tan petits es podrien ficar per allà, perquè clar, la zona, com d'ample és? En plan el morro? No, a dins de la roda. Com els patinets elèctrics. Hi ha cotxes de competició al web. Que ho tenen? Sí, el Toyota ho tenia així. Eren 3 motors. Hosti. El Toyota... I clar, recarguen amb la frenada, no? Amb l'MP1 ja ho tenien. Que eren el motor de combustió per l'eix de darrere i llavors els motors d'una a cada roda a davant, elèctrics. Sí, clar, això hi ha alguns elèctrics ho tenen de 4 motors, una a cada roda. Clar, seria això. Hòstia. Seria això. Seria guapo. És un 4x4. I clar, quan frenen i fas allò de que agafa bateria. Clar. I tens bateria infinita. Va bé. Quasi. Perquè les bateries de litio contaminen i s'acaben, llavors no pots. No, però estaria... Però llavors es calentarien molt, no? Els frenos, el motor, algun motor es calentaria per temperatura? Òbviament. És a dir, vertidos tóxicos a la cara d'algun piloto i estàs fat, t'imagines, tio. Hosti. Llavors, proposo una cosa, que Alpine aguanti fins aquell reglament. I llavors es canvien el nom a Basura, oui, la France, Peugeot, Renault, mon ami, la baguette. A mi em sembla que el reglament aquest serà una bogeria, estarà guapíssim. Ojalà. Té molt bona pinta. Aviam si Alonso té el nivell i aguanta. Aston Martin Honda provem molt. Com a mínim hi haurà 5 equips, cadascun amb un motor diferent, per tant, més de la meitat de la graella tindrà el seu propi motor. Seran de fàbrica, perquè serà Ferrari, òbviament, Mercedes amb Mercedes, òbviament, Red Bull amb Red Bull Powertrains Ford, perquè s'ha de recalcar això, que no és Ford, és Red Bull Powertrains, que farà el motor de combustió, i Ford que farà la part elèctrica. Aston Martin Honda. Ojo aquí. I l'últim, quin era? Alpine, amb Renault. Bueno, és que s'ha obert Audi. Serà Audi, que farà el seu motor. 6 motoristes. Hi haurà més motoristes que equips sent clients. I un d'ells serà, en teoria, Alfa Tauri amb Red Bull Powertrains Ford. Sí. Per tant queden només Williams, McLaren i Haas com a clients. Clar, Williams i McLaren... Williams són els de Mercedes. Són de Mercedes. McLaren encara és Mercedes. És Mercedes també i Haas és Ferrari, no? Bueno, Haas jo crec que es mantindrà amb Ferrari, és a dir, tenen molta relació. I McLaren Honda? Haas cap allà el 2000, no sé si va ser 10, 11, 12, 13, alguna època d'aquelles, era patrocinador Haas de l'equip Ferrari. Ferrari portava un enganxent a Haas. Eugene Haas allà dient... Sí. Per tant, jo crec que Haas es quedarà amb Ferrari, bastant com a equip B, entre cometes. Sí. I llavors queden
McLaren i Williams. Ui, va, la gossa. Està alterada que ha arribat. Se la caiem ara. Bueno. Pues això. Té molt bona pinta. Pues haurem de mirar, i aviam, ojo, que encara no afegeixin més equips. Si fiquen més equips també molaria bastant. Han obert per 2. L'únic que és una de les notícies que no he trobat, però volia comentar. Que ho han ampliat, això, de 2 a 3 o 4? Ja ho vam dir. No, 2 equips, però ja ho vam dir d'allò, si no em sortirà, collons, Andretti i Cadillac, que els havien augmentat de 200 milions a 600 milions. És que, tio... Ara ja ho han fet com oficial, no sé per què ho han tornat a treure com a notícia, però ja ho havien dit abans. O sigui, ho recordo, perquè a sobre ho vam comentar. Si aneu a algun podcast antic, ho comentem 100% segur. Però ho han tornat a treure. Cada equip ara haurà de pagar uns 600 milions d'euros a fons perdut per simplement seure a negociar per entrar. És gravíssim. Però bueno. Per pagar, per negociar, no per entrar directament. Per veure com ho fan, clar, però pensa que has de fer fàbrica, pensa que has de contractar tota la gent, unes 700 persones, has de pagar els pilots... Però hauràs de demostrar que tens 600 milions, en plan com a patrimoni per fer aquest projecte, o així hauràs de pagar 600 milions als de la FIA. Hauràs de pagar 600 milions a la Fórmula 1. A la Fórmula 1, i llavors de la Fórmula 1 ja... Fórmula 1 reparteixen entre els equips. Imagina't pagar-los per entrar i que els donin els diners als teus competidors futurs. Clar, però per què ho fan això? Perquè el premi que tenen pels equips sempre és el mateix. És a dir, posa-li que tenen de premi 100. Sí. Ara mateix hi ha 10 equips. Per tant, seria com a parts iguals entre cometes, perquè seria 10 per cada. L'únic que... Si afegeixen un altre equip s'haurà de reduir tot l'am una mica. El primer li dones més que l'últim, òbviament. És a dir, ho fas escalat. Que en total dona aquest 100... El cupo sí de 100. Dona el cupo de 100. Però clar, si afegeixes un altre, seran 100 en comptes de 10, amb 100. Però el premi seguirà en 100. Sí, per això. Per tant, el primer en comptes de 20 potser té 17. Clar, els equips ara mateix estan contents perquè tots tenen un premi i tots estan bé, és a dir, més o menys, entre cometes. Tots són solvents, no hi ha perill de que cap equip desaparegui ara mateix. Per tant... Haas? No, Haas està bé. Ara mateix està bé, ja. Monigram. Ha vingut i ha fet... De moment, Haas no té perill. Si dic Uralcalia, ens ficaran el vídeo sin monetizació. Ja l'has dit. Sí, no? Sí. Ui, és Rússia. Ui, Xina. Bueno, la qüestió és això, que si entra un altre equip repartiran encara més el premi i els equips d'ara diuen, home, però per què necessitem un altre equip si ja estem bé com estem ara? Doncs llavors el que fan és que l'equip nou entri i pagui molt i ens compensi tots. Bueno, també entenc el seu punt de vista. Té sentit. En fi, deixem per aquí les notícies perquè hem estat parlant un bon rato, 23 minuts de notícies. Hosti, 23 minuts de... Que barbaritat. 23 minuts de notícies. Que barbaritat, Joselu. Passem a la prèvia. Sí, aviam. Sortim a pista a Monaco. A veure. He estat provant una mica i, si em permeteu, tindré les línies de frenada perquè és que és molt complicat. És molt complicat. Tu concentra't. Jo em concentro. Jo dic les coses, a veure. Carrileja tu. El circuit de Mònaco. Qui no coneix aquest circuit? A veure. Si jo fins i tot jo me'l conec, tothom pot. A veure. És molt fàcil. Bueno, no, molt fàcil. Fàcil. No, dic que recordar-se el circuit de Mònaco. Ja estem veient, però el circuit més emblemàtic de tot el circuit de tota la Fórmula 1. Començarem amb les especificacions d'aquest circuit. És un gran premi de 78 voltes, perquè és un circuit molt curt, 3,337 km, o sigui, 33. Llavors, allò que hem dit moltes vegades de que tenen al voltant de 300 km els grans premis... 280. Aquest no, aquests són... No, 260. 260, hòstia. 29 quilòmetres, o sigui, molt menys. Curt, sí. Però és que clar, mira, és complicat de collons. No, puta vida. Bueno, no has tocat, està bé. Últim guanyador va ser Chucho Pérez, del 2022. Grande, Chucho. I última pole position va ser... Roseta. Va ser de Leclerc. Que bueno, és amb el que li passa a Mónaco, pecho fría i... Exactament això li passa a Leclerc. No, home, no. No passa res. Estava interpretant el que estaves explicant tu. Sí. Per res del món més... Per donar fidelitat a la situació. Llavors... Ai, no, rascàs.
Ayrton Senna és la persona que més cops l'ha guanyat. 6 vegades. Després, volta ràpida en carrera. Hamilton el 2021 amb 1 minut, 12 segons i 909 mil·lèsimes. Però si va quedar setè, no? El 2021. No sé, però... Va haver l'últim moment per posar 2 o alguna cosa així, fer la volta ràpida. Pot ser que fer la volta ràpida, però a què precio? Però bueno... Amb el pneumàtic de darrere. Tela. Compost que es portarà aquest gran premi. Els tous. Els més tous de tots, C3, C4 i C5. Tela. Llavors, és un circuit on trobem molta curva lenta, ja estem veient. És que me cago en la puta, 80 cavalls. Bueno, ja em fotrien a 80 per Mònaco, saps? Sí. Molta. És una locura. Molta curva lenta, alguna curva mèdia i 2 curves ràpides. Ara veurem una d'aquestes. Tabac. Es diu tabac. És aquesta. No, aquesta és curva mèdia. Curva ràpida és la que ve ara. Aquesta. Això, la piscina. Això és curva ràpida, sí. Llavors... cago en ma puta vida, un altre cop. Bueno, aquest cop no m'he estampat bé. Coses que el circuit demana als cotxes. Potència, no molta. És en escala de sobre 10, diguéssim. Sempre fem sobre 5. He passat així del mur, he passat així. Uf, que bàrbar. Sempre fem sobre 5, avui farem sobre 10. Hem canviat els esquemes. Pues, sobre 10 es requereix un 3 de potència, o sigui, no és el més important. No hi ha moltes velocitats puntes altes, perquè és tot curves. Això fa que l'aerodinàmica sigui molt important per poder accelerar ràpid i sortir bé de les curves. Adelantaments. Bueno, l'any passat no sé si va haver-hi... Quants has dit que van haver Sembla abans? que n'hi va haver 12. 12 adelantaments, sí. I 2 van ser en càmera. Imagina't, 1 sobre 10 per adelantaments. Una caca. I també tenim, frenos. Aquest sí que és important, en veiem. Molta frenada brusca, molt important. Això li va bé a l'Aston Martin. És un 7 sobre 10 en frenada. Llavors, finalment, l'última cosa que teníem aquí, DRS residual. El DRS en aquest circuit no serveix per res. L'única recta amb DRS és la principal. Sí, és això, recta entre cometes. És la recta principal amb zona de detecció de DRS 3 quilòmetres abans. Ara la passarem. La zona de detecció de DRS és aquí, passada la xicane. És aquí, passada la xicane. Joder, no la faré ni una vegada bé. Aquí està la detecció de DRS i llavors tens per la recta. De fet, allà s'ha vist la línia a terra. És una basura. No hi ha DRS per res. I punto. Ja està. Llavors, aquí tenim les coses. Com hem vist, el tema d'aerodinàmica, Aston Martin no el porten com el Red Bull. Què li està passant amb un mòbil? Està normal. Està morint, Però la frenada. Aston Martin té molt bona frenada, això és important. I té molt bona tracció, també. Això fa que tingui molt bona sortida i molt bona entrada. Que xoca amb el mur. Molt bona sortida i molt bona entrada a curva. Això dona bons números perquè aquest fin de pugui ser la 33. I ha estat hypejant, aviam. Tots els esquizos de Twitter porten hypejant això tota la temporada. Però el nano ha estat especialment esquizo aquests dies. Joder, que sí ha estat esquizo. Porta esquizo molt temps, però sí. Ara encara més. Fiquen 28 del 5, coses així, és que clar, l'últim cop que el nano va guanyar Mònaco, el 2006, va ser, no? Sí. Diria que sí. Pues... No, 2007, perquè va ser en McLaren. Sí? Bueno, el 2007 era, és veritat. Va ser... Quin dia va ser? 28 de maig. No. Cositas. Sabe coses el nano, llavors... M'he fet un estrol, Bueno. Ai, què fa? Ui, Leclerc. Quasi un Schumacher. Lo que dèiem. Bona oportunitat, ja ara sí que... Dèiem que Imola, que no sé què, però com que Imola no s'ha corregut, a part, li sumem... L'aigua sí que ha corregut a Imola. L'aigua sí que ha corregut perquè... I ojo Mònaco, A Mònaco també plourà, però clar, és que... Si has de fer una carrera com la de l'any passat, un carrusel així de cotxes anant darrere el safety car... Bueno, amb que el nano faci la pole... Ai, un Rosberg. Amb que el nano faci la pole, ens conformem. I de la pole és molt fàcil passar a victòria. Llavors... Sí, de fet, 2018, Ricciardo
li va fallar la part elèctrica del motor, tenia 140 cavalls menys de potència i ni Hamilton el va poder avançar amb un Mercedes. Imagina, pues... És a dir, no és gens important la potència ni el de punta. Sí. I amb la mida dels cotxes, que mira, veus? Veieu on està la pantalla? És que no té sentit. El cotxe ocupa mig circuit directament. I caben dos cotxes justos i si un es mou s'estampen els dos. Això fa que la gent no se la jugui adelantant, normal. No, home, no! No, va ser una volta perfecta. Joder, que sí, perfecta. Bueno, aviam. Aviam aquí. Ai, se li ha trencat la direcció. No, res. Es poden ficar ara activant els danyos? Aviam què passa per les risses. Vols fer una volta activant els danyos? Fot-li, va. I la gravem per les risses. Fantàstic. Doncs fem el canvi i ara tornem. Vale, i ara farem les prediccions. Al final no es pot ser amb danyos perquè el ser contrarrellotge no em deixa fer. El joc no deixa fer-ho, seria massa divertit. Llavors, prediccions. Comencem, a veure. Comença tu i també digues... Ui. Ai, ja se l'ha saltat. Que s'ha congelat un frame. Començo jo amb les meves prediccions. Amb les teves i també hauràs de dir les meves. Sí. De la quali i després de la carrera, que seran molt semblants. Aviam, jo he posat la quali. Verstappen primer, Alonso segon i Pérez tercer. Perquè a Pérez li agraden els circuits aquests, ja l'hem vam veure l'any passat. Llavors, en carrera això es transformarà en una patada de motor de Verstappen que donarà la primera posició al nano, Alonso segon, Alonso primer, Pérez segon fumadíssim i Leclerc tercer, que haurà qualificat quart o alguna cosa així i simplement per eliminació d'un podi de Leclerc al seu gran premi de casa. El primer podi de Leclerc, sí. Que l'any passat va ser el primer cop que va acabar. És a dir, ni a Fórmula 2 ha acabat, estem dient. I el va acabar, però que amb el safety car no es van comptar les voltes completes, llavors... Sí, és a dir, mai ha completat les 78 voltes. No. I llavors les prediccions del Quim. Quali, igual, Verstappen primer, Alonso segon i Pérez tercer. I llavors aquí hi ha un canvi. Alonso primer a la carrera, segon Hamilton i tercer Pérez. Què li ha passat a Verstappen? No ho sé. Algú s'ha xocat? Verstappen serà com jo ara mateix, que està xocant a totes les curves. Me gusta. Bona idea, aquesta. Pararà aquí, se n'anirà al casino i farà les risses. Bona predicció, aquesta. Aquí hi haurà algun canvi molt important? Tu creus que hi haurà aquí? No sé. Els paquets de millores en principi haurien d'arribar aquí. Si no van arribar molt, potser no les posen aquí. No tindria sentit posar-les aquí... Perquè no és un circuit que serveixi molt per provar. No. Com que ja es van fer... I a sobre en teoria serà en pluja, per tant, és que tindria zero sentit. Té pinta llavors que les millores dels equips vindran a Barcelona, que era un circuit que ja es feia servir per testing abans de que es fessin a Aràbia Saudita, o no me'n recordo... Bahrein. I... que és un circuit que va bé pel test, ja vam veure, i que les condicions d'aquell fin de no sé si seran pluja, perquè ara de cop plou a tot arreu. Està... És a dir, aquests últims dies està plovent molt per aquí. O com a mínim nublado. Però home... Això ha tocat? No! Diu que m'he sortit de pista allà darrere, home, va! Però si aquí et surts de pista i et xoques, tio, què estan dient, aquests? No, ha estat a la curva ràpida de piscina. Madre mia. Bueno. Aquí sí que et xoco. Ui, la Tech Pro. Ui, la Tech Pro. Pues això, està plovent bastant aquí aquests dies i la previsió és que la setmana de Gran Premi serà en pluja també. Bueno, a veure si al fin de no plou... això sí que he xocat, vale. Aquí sí que toco. I anem a no mullar-nos, això estaria divertit. A mi m'agradaria en pluja perquè, no hi haurà massa calor. És veritat, això també. I dos, serà carrera divertida, segur. També, bueno, haurem de portar el xubasquero, llavors. Portem xubasquero, capelina, banyador... Adiós. En pelotes sota el xubasquero. I si guanya el nano te'l treus... No. Però bueno, ja ho veurem, ja ho parlarem la setmana següent. Sí. Però que et puja a la vorera, que atropelles la vieja com al GTA, tio. Mira, és a dir, és molt complicat això. I estic parlant, no em preguntis com... No. Com no t'has xocat abans. Algun dels segurates. Sí, algun dels comissaris por ahí. Ojo, ara passarem per la part on està... com es deia? No, que era Ivan Drago? No, aquest era el dolent. El dolent, mira, aquí surt el dolent d'Iron Man 2. Que és Whiplash, com es diu, però clar, el tio... Ivan Banco, sí. Bueno. Poc s'està comentant.
La xocada a l'estil Mick Schumacher que acabes de fer. I Ricciardo. Amb el McLaren, no va ser allò? Sí, amb McLaren. Happens. Hòstia puta, l'he creuat completament, És a dir, intentant salvar un supiratge sortint de curva i he dit, bueno... Adéu, sí. Però no he xocat, cosa que Ricciardo sí que va fer. I l'altre que va partir el cotxe per la meitat, quan li deien, vale, intenta portar el cotxe de forma segura fins al box. Bueno, doncs fem última volta, intento fer-la el més concentrat possible. Volta neta. Vale. Ma puta existència. Se fue. Fem un tall i intento fer una volta completament neta, és que ja és personal. Ui, no ha tocat. Ara això ho tallo. Com s'aixeca la puta roda del davant, Vale, aquesta curva l'estic aprenent ja. En realitat això és en segona. No que ho estic fent en primera per anar una mica més lent i no liar-la. Sí. Però no és massa més ràpid, això. Bueno, mig legal. En carrera no et penalitzaríem per això, jo crec. Oh, no. Se fue. Bona. Oi. Que buena aquí la curva. Vale, doncs comencem. De nou, després d'una xocada. A veure, va. Al límit, però legal. Hòstia puta, és que se me'n va molt aquí. No ha tocat, no? Segueix el circuit en negre. Això és que no ha invalidat volta. Sigue. Ui, dale. Ai, que susto. És que està molt a prop els putos morts. Està molt a prop. Sigue. És que has d'anar lentíssim aquí, has d'anar parat. Oi, la frenada. No, s'ha anat la frenada. No hem xocat. Important. El cotxe no ha tocat muros. Això es pot fer molt més ràpid, però... Però anem a lo seguro. Conservativa. Ai. Salvat. Sigue. Lentíssim, però salvat. Toma por culo. La rascada la queda cagada. És que la rascada és complicadíssima. Aquestes dues curves són completament cegues. Sí. Les rascades a sobre són dos vèrtex. És de doble vèrtex, és una locura. Però bueno... Fins aquí, no? Sí, fins aquí. No s'ha aconseguit, però no passa res. Si ara vols seguir intentant. I l'enganxes? Potser ara tu te'n vas i jo em quedo aquí jugant una mica perquè... Dale, llavors. Perquè és interessant fer aquest circuit. No és el que més m'agrada jugar perquè em desespero i m'he de pirar a prendre l'aire. Bàsicament. Però bueno. I t'has de pirar literalment. M'he pirat literalment també. I t'has de pirar literalment. Bueno. Però bueno, potser hi ha una sorpreseta el dilluns.